Les unitats de volum. Primer de tot hem de buscar un cub. Un cub té, mireu, té alçada, llargada i amplada. Això són les tres unitats que té el volum. Aleshores, suposem que tenim un cub com el que hem vist abans que té 1 metre i 1 metre de mesura. Aleshores sabrem que el metre cúbic és la unitat principal del volum. I com hem fet fins ara en les altres unitats, com és la capacitat, la longitud, la massa o la superfície, també tenim aquesta representació i ho hem posat en escala. El metre cúbic hem dit que és la unitat principal i aquests són els submúltiples i aquests són els múltiples. Aleshores, les unitats de volum, com hem vist, varien de 1000 en 1000, d'acord? Per això hem dit que és cúbic, per això varien de 1000 en 1000. I per passar d'una unitat a una immediatament posterior, dividirem per 1000. I per passar a una altra unitat immediatament anterior, multiplicarem per 1000.